Doncs aquí seguim en Pans TV en el marc de la Fira Expo Bages de Manresa i ara tornem a tenir un altre cop la Gemma Camps. Bon dia, Gemma. Bon dia, Pol. Amb el qual farem una entrevista més profunda sobre el seu llibre, un tuit per a Eugene. La primera pregunta, una mica per trencar el gel, és no sé si t'agrada més que et diguin o que et reconeguin com a escriptora o com a periodista. Jo crec que m'han de reconèixer com a periodista. Escriptora encara és molt incipient i tant de bo a la llarga poguessin canviar-se els papers, perquè a mi escriure és el que disfruto realment, és el que m'agrada, però jo diria que ara seria molt pretensiós dir que sóc escriptora. Perquè pels que no ho sàpiguen, la Gemma és periodista i treballa des de fa uns quants anys ja al diari Regió 7 de Manresa i que cobreix informació de les comarques centrals. Una periodista, ara com a la teva vessant de periodista, que és la que vols que sigui recordada, ha de saber escriure o una escriptora ha de tenir ànima de periodista? Jo penso que sí. Hi ha moltes altres coses que ha de saber fer, no? Ha de tenir un instint per captar la notícia, per disseccionar-la i després per explicar-la. Però ha de saber escriure perquè arribi a la gent i ho entengui, li arribin totes les dades. Això és fonamental, penso jo. L'altre... Una escriptora ha de tenir ànima de periodista? No necessàriament, jo penso que no, perquè jo parlo en el meu cas, però quan escric és tot inventat, o sigui, no hi ha res de cert amb tot el que escric. Evidentment, si parlo que estan a Barcelona o a Manresa, doncs els escenaris sí que són reals, però la resta és tot ficció, amb la qual cosa no crec que sigui necessari. I ja passant una mica cap al tema del cinema, t'emociona molt el cinema? I si és així, quin tipus de cinema t'emociona més? M'encanta el cinema, soc molt fan del cinema i no hi ha un gènere que m'emocioni més, jo crec que el que m'agrada són pel·lícules que m'aportin i tant pot ser que m'aportin una història sentimental o una història d'intriga o que m'ensenyin història. Jo amb el cine he après història, no? Jo què sé, pel·lícules com Salvar al soldado Ryan, per exemple, que és sobre la Segona Guerra Mundial. Aprens història, amb el cinema aprens, t'emociones, en fi, et pot omplir de diferents maneres i realment a mi potser et diria que és la meva afició número 1 al cinema. Més que l'escriptura? Més que llegir, no, més que escriure no. El que m'agrada més és escriure, però més que llegir fins i tot et diria que sí. No sé si és que també a vegades penso que és perquè com que a la feina em passo el dia escrivint, llavors a vegades per desconnectar el que em ve més de gust és mirar una pel·lícula i no posar-me a llegir, però llegir m'agrada molt, també. Més que res per fer un altre tipus d'activitat, no? Tornant ja al llibre, que és una mica el motiu i el reclam d'aquesta entrevista, ens podries explicar una mica, per la gent que no l'ha llegit encara, qui és l'Eugene, el protagonista de la novel·la? Sí, l'Eugene és un actor alemany que és un tipus de 33 anys, em sembla que t'ho dic bé, és un xicot de 33 anys, que ha triomfat al cinema, és a dir, ha fet una pel·lícula que l'ha, diguéssim, fet triomfar, que sigui molt conegut, que és una estrella del cinema, no? Això li comporta, doncs, per exemple, que els paparazzis s'interessin per la seva vida, que tingui molta feina, que l'entrevistin a tot arreu, s'ha fet famós. I llavors és una persona molt normal, en el fons, vull dir, no és un tipus que li agradi la fama i que s'hi recreï. Ell està casat, té un fill i ell el que disfruta és fent la seva feina, però fora de la feina ell és un tipus totalment normal. Llavors el llibre explica una miqueta el fet aquest de com s'enfronta ell a la fama, sent un tipus que el que vol és passar desapercebut i, saps, no té cap afany de ser un famós i és un tipus normal, molt autèntic, a vegades amb un sentit de l'humor una miqueta maldestre, però sobretot és una persona normal.
I bueno, del teu llibre, no sé si ens podries recomanar una pel·lícula que surti del teu llibre, si n'hi ha alguna. Sí, al llibre surten un centenar de títols de pel·lícules, em sembla que un dia m'ho van demanar a la presentació, m'ho van demanar i em sembla que hi ha un centenar de pel·lícules que hi surten perquè és un llibre molt de cine, El cine té un paper molt important. No sé, n'hi ha moltíssimes. Jo, per exemple, una que potser em toca molt la fibra perquè és una de les pel·lis que a mi em van ensenyar a estimar el cinema és El caçador, del Robert De Niro, del Michael Cimino, el director, no sé si ho pronuncio bé, que és una d'aquelles pel·lis que quan la vaig veure em vaig enganxar al cinema. És una pel·li sobre la guerra de Vietnam, sobre com una guerra que no hauria d'haver estat mai canvia la vida d'una sèrie de persones, amb una música, doncs, la música està molt ben tractada, els personatges estan super ben tractats, és una joia del cinema que, qui m'escolti, doncs, si no l'ha vist, el convido a descobrir-la. Llavors, tu per a qui escrius? Per a quin tipus de públic t'agrada escriure o penses quan escrius un text? Mira, sincerament, no penso en ningú. Ara t'enganyaria si et digués, doncs sí, penso en un tipus... No, jo escric perquè m'agrada, perquè m'ho passo bé, perquè m'agrada imaginar històries, m'agrada imaginar personatges, m'agrada imaginar, diguéssim, arguments i a veure com pots fer anar una història cap aquí, cap allà. Jo m'agrada escriure i disfruto amb això. No penso en cap tipus de lector, simplement el que sí que penso quan escric, però ja et dic, no penso en un lector determinat, és que el lector, o és la meva manera d'escriure, que s'ho passi bé, és a dir, que no s'avorreixi, saps? No m'agrada posar farciment innecessari, m'agrada que el llibre vagi molt de cara a barraca, és a dir, que hi hagi acció, que hi hagin fets. Home, a vegades sí que t'entretens una miqueta descrivint els personatges o els llocs, però m'agrada que passin coses, no? No penso en un lector concret. Potser sí, el fet de ser dona, sí que segurament és un llibre, unes històries que faig, que hi ha una sensibilitat més femenina. Això m'ho han dit amb el llibre aquest, no? Vull dir, segurament connecta més amb dones que amb homes, però jo no ho faig conscientment, vull dir que el llegeixi qui vulgui i no hi penso en això. T'han explicat els sentiments que els ha provocat el teu llibre o el que escrius? Sí, això m'ha agradat molt, és el que m'agrada més. I la gent el que m'ha dit és que s'ho ha passat bé, que no s'ha avorrit, que se l'ha llegit molt ràpid, que els ha agradat la història i fins i tot n'hi ha que em demanen una segona part, amb la qual cosa, sincerament, no puc estar més contenta. També m'han dit, és cert, i jo això en soc conscient, jo escric en català. Aquest llibre que el vaig traduir en castellà perquè l'editorial que el va editar em va dir que havia de ser en castellà. I clar, jo amb el castellà no tinc el mateix domini que tinc amb el català. I algun lector sí que m'ha dit que es nota que no hi estic tan còmode com segurament estaria amb el català, això sí que és veritat. Jo en soc conscient. Però en general, ja et dic, molt contenta perquè la gent, tothom que m'ha dit alguna cosa ha sigut això, que es llegeix bé, que els ha agradat, que és original i fins i tot això, que algun m'ha dit, va, escriu una continuació, cosa que no sé si faré, però que t'anima, no? Dius, ostres, doncs mira, això vol dir que malament no s'ho han passat. Està bé. Respecte a això que em deies del públic, s'ha d'escriure per homes, per a dones o per a tots dos? Què creus? Això és abans el que hem comentat, jo crec que per tots dos. Jo ja et dic, no escric ni per edats, ni per sexes, ni per res. Escric les històries que a mi em venen de gust i l'únic que sí que és veritat és el que et comentava, que sí que segurament, però això suposo que li passa amb cada escriptor, que connectes més amb un lector que amb un altre. Però no, jo penso que l'escriptor, no sé, jo penso que l'escriptor no ha d'escriure un llibre pensant en que això agradi amb aquest, amb l'altre, no, ha de ser sincer i honest amb ell mateix i tu tens una història per explicar, del que has de fer és explicar-la tan bé com puguis i el lector després és absolutament lliure per mirar la portada o la ressenya i dir, doncs mira, em ve de gust o no, o passar de llarg. Llibertat total. Una mica
si podem relacionar la part teva com a escriptora i la part com a periodista. No sé si ser periodista et condiciona la forma d'escriure, és a dir, si no fossis periodista escriuries d'una altra manera o com ho veus tot aquest aspecte? Ostres, no ho sé, està bé això, no ho sé, és una bona pregunta. No crec que em condicioni la manera d'escriure, perquè és que ho tinc totalment separat amb dues facetes que no tenen res a veure, saps? La meva feina és la meva feina, és informar, i després la meva faceta com a escriptora és un món totalment meu, totalment íntim, totalment que no té res a veure amb la meva professió. Vull dir que si jo em dediqués a ser treballers de cambrera o treballers de secretari o de professora, crec que seria el mateix. Segurament escriure en un diari m'ha ajudat a escriure millor. Clar, és una pràctica que no la tens amb segons quina feina, però per la resta no... En fi, no té cap influència. I ara et volia dir una cosa que se m'ha anat del cap, això ja és l'edat, que de tant en tant em passa. Et volia comentar, a veure, la pregunta que m'has fet és de... La tinc aquí. Sí, ja sé què et volia dir, perdona, és que sóc una mica dispersa. Que hi ha un llibre que no està editat, de fet només n'hi ha un, que sí que parla, la protagonista és una periodista, i és una història de periodisme i d'una intriga periodística. Llavors aquí sí que t'he de dir que una mica m'ha ajudat el fet de treballar en un diari, perquè el funcionament intern d'un diari, tot i que he intentat muntar-me el meu diari i no barrejar el diari on treballo amb el de la novel·la, però sí que m'ha ajudat el fet de ser periodista, en aquest cas sí que m'ha ajudat molt. T'agradaria escriure sobre una persona amb discapacitat? M'agradaria, sí. El que passa és que jo crec que amb això igual m'hauria de documentar, saps? Així com els personatges que surten a la novel·la són tots inventats i no n'hi ha cap de basat en una persona real, o sigui, no són sortits del meu cap i no n'hi ha cap que diguis, ostres, mira, aquest el vaig fer pensant en aquell, no. Si parlés d'una persona amb discapacitat, jo crec que primer m'hauria de documentar una miqueta, saps? No em sortiria natural. Allò de dir, hauria de parlar amb persones amb discapacitat, tractar-hi i conèixer una miqueta el seu món, el que pensen, saps? Vull dir que no seria bufar i fent polles, m'hauria d'informar. Però no ho descarto i per què no? Vull dir, per què no? En aquest llibre hi ha una persona que té Alzheimer, en aquest llibre hi ha una persona que és actor, per què no una persona que té una discapacitat però que després té una vida com qualsevol altra. Sí. Doncs bé, des d'aquí si hi ha algun oient o algú que ens estigui veient que tingui alguna idea per la Gemma, doncs agraïm que ens ho deixin, que ens ho facin saber i llavors així tindrà més documentació i més temes per poder escriure el llibre i que surti publicat. I bé, amb aquesta recomanació acabem. Moltes gràcies, Gemma, pel teu temps. Gràcies a tu, m'ha agradat molt l'entrevista que m'has fet. De res, home. Fins aquí l'entrevista amb la Gemma Camps i ens acomiadem ja des de l'Empans TV, situat a la Fira d'Expo Bages de Manresa.